Bona nit, Andorra, som quelcom i aquest any, gràcies a Andorra Televisió, tindrem el plaer d'acomiadar el 2012 i saludar el 2013 amb tots vosaltres aquesta nit. Així és, jo crec que ens van dir que sí, pensant que s'acabaria el món, però no ha estat així, i ara no saben on amagar el cap, Ivan. Que no, què dius? Tens raó. No m'ha quedat fi. Escolta, sisplau, talla, repetim? No, però que estem en directe. I tant, Ivan, en directe des d'Andorra Televisió, acomiadant aquest 2012 i esperant el 2013. Que sigui millor, sisplau. Sisplau. Tenim el nostre company Cristòfol? Cristòfol, sí, el Cristòfol tenim. està buscant un campanar. On estàs, Cristòfol? Bona nit. On et trobes? Bona nit, companys! En aquesta nit tan especial hem escollit l'església de Sant Miquel d'Engolasters, un campanar molt Cristòfol, emblemàtic que data del segle XII. No ho sé, nano, No ho sé, però... A mi aquest campanar no m'acaba de convèncer, No. Per què no en busques un altre, Cristòfol? Això, vés-ne a buscar un altre, Cristòfol, i dona't pressa. Notícies Express! Som-hi! Un petit resum del que ha estat el 2012 i els fets que han marcat l'actualitat andorrana. Comencem! El Comú d'Escaldes en Ordany anuncia que l'avinguda Carlemany serà peatonal, sense parlar amb el Comú d'Andorra la Vella. Ja no són amics a Facebook. Xan-xan! L'atur creix sense parar. Xan-xan! Per fi surto a Google Street View. Així és, vaig estar seguint amb la moto al cotxe de Google mentre mapejava el Principat. Ara dec sortir saludant! Xan-xan! S'anuncia l'obertura econòmica que permetrà l'entrada a Andorra d'empreses de prestigi internacional. Xan-xan! Ara pujo i ara baixo. Deu ser que devia pensar la rotonda del quilòmetre 0 quan va haver de ser modificada. Xan-xan! El que sí que puja és el River. Ja el tenim a Deco Or. Xan-xan! Inauguració del túnel dels dos Valires. La Fox ja s'ha posat en contacte amb el govern d'Andorra per gravar-hi allà la quarta temporada de The Walking Dead. Xan-xan! El sindicat de policia convoca una manifestació per defensar les seves jubilacions. Em diuen que tenim unes imatges en exclusiva de la solució que ha trobat el sindicat. Tenim aquestes imatges, companys? Les tenim? Digue'm que les tenim. Les tenim. Som-hi! Endavant. Ara entenc per què han fet aquest doble carril. Xan-xan! Un segon, company. Em diuen que tornem a connectar amb en Cristòfol, que segurament ja ha trobat un campanar. Cristòfol, bona nit. Bones companys, ens hem desplaçat fins a l'església de Sant Jaume d'Engolasters. Però què fots allà, Què fas allà, avestrús? Però vols fer el favor de buscar un campanar com Déu mana? A Sant Jaume? Va, que tens poc temps, Cristòfol. Però on l'has tret? A Sant Jaume? Sí, perdoneu. Va. Continuem amb més successos que han marcat aquest 2012. Com aquest està marcant. Ja tenim heliport internacional, xan-xan. No tenim heliport. No tenim heliport internacional, xan-xan. L'heliport finalment no serà el Patapou. L'empresa guanyadora del concurs portarà el govern a la batllia i, tot i no fent un heliport, sembla que l'acabarem pagant de totes maneres. Xan-xan! El 2012 ha sigut un any de retallades i reformes. Bon exemple és la CAS, que ha retallat de la llista tots els medicaments que ha pogut i ha sigut reformada. Tenim unes declaracions en directe d'un dels responsables d'aquesta reforma. Sí, ya está todo. Ya no sé qué reformamos, ya está todo. Ya terminó. Bé, no crec que aquesta sigui la reforma que ens interessa, però el que sí que preocupa és l'entrada en vigor al 2013 del nou impost. Ja sabeu, el INI, IFI, ICSI, ICI, ISUI, IRFRI,
Eligi, aquest impost que substituirà l'IMI, IPI, ICI, INIS, ICI, IFIS, TINI... Deixem-ho estar. Anem a veure, sisplau, companys, en directe, Cristòfol. Cristòfol, has trobat ja un campanar com Déu mana, sisplau? Cristòfol? En directe, Cristòfol, tens campanar o no tens campanar? Sí, ja tenim campanar, companys! Ens trobem per fi a l'església de Santa Coloma i on donarem les campanades aquesta nit! Però què fots aquí? Però si no tens ni llum, Cristòfol! Per l'amor de Déu, hosti! Què fem? Ets un desastre, Cristòfol, home! És que... Què t'està sonant? Va. Ves a Ordino, Cristòfol, ves a Ordino, al campanar de tota la vida, que ja segur que trobaràs a gent. Va, Cristòfol, va i espavila, espavila. En sèrio? No? Però que ja falta poc! Què? No em feu això! Va, Cristòfol, no lamentis. Agafa els trastos i engega. Vamos! Aquest tio no. A sobre encara es queda aquí empanat. Jo et dic que aquest ens arreglarà la nit, eh? Aquest no arriba. És igual. Anem a passar a un altre Què, va tema. amb el panda? Va amb el panda? Sí. Aquest no arriba. Bueno, és super. Continuem, sisplau, és temps per connectar amb... anem a veure com està una mica l'ambient, no?, de festa, no? Connectem amb l'estudi 92 que tenim allà el nostre company Anselm. Bona nit, Anselm. Com està vivint la gent aquests instants previs? Bona nit, companys! Estem aquí a l'estudi 92. Aquí hi ha un ambient espectacular, és increïble. M'ha costat aparcar i tot per venir. Però si no hi ha ningú. Moltíssima gent, hi ha Però una què gent... passa avui amb les connexions Sí? en directe? Sisplau, companys. Digues, company. No veiem a ningú amb tu, Anselm. Què està passant? Bé, no, clar, no, ara el que passa és que amb els nervis, l'espera, no, estem esperant les campanades ja a tancar aquest 2012, amb els nervis i l'espera, la gent se n'ha anat a fora, han anat tots a fora a fumar. Vine, company, agafa els trastos, vine, anem a veure l'ambientasso. El que és increïble és que ja no es pugui fumar a Andorra. Xan, xan! Gràcies, Anselm. Tornarem a connectar amb l'estudi 92 després, al 2013 ja. L'any que ve. Sí. I fins aquí el resum del que ha estat el 2012. Moltes gràcies, de veritat. Però ara sembla que en Cristòfol. En Cristòfol. En Cristòfol. Espera't que pot ser bona aquesta. Tornarem a connectar amb en Cristòfol, a veure si ara ens... Té campanar? No, té campanar? Ho sabem. A veure. Cristòfol... Què ens pots explicar? Hola, bona nit. Bona nit, gent! Cristo? Documentació del vehicle, sisplau. Cristòfol, em sents? Ha fet alguna cosa malament o...? No pots. Vostè sabrà. Jo t'he dit que no arribava, Ja t'ho he dit jo, Ah, que tinc Cristòfol, pressa. demana-li si coneix al senyor Soborno. Guinyo. Baixi del vehicle, sisplau. Però que tinc pressa, estic treballant. Jo també treballo i m'aguanto. Baixi del vehicle. Haig de... Baixi del vehicle, sisplau. Ai, això... Cristòfol! No hi ha Cristòfol. Ja no hi ha Cristòfol que valgui. Ens hem quedat sols. No. Hem de tirar del carro, company. Hem de tirar del carro. Però què no vols fer? tenim campanar, però no pateixis. Deixa'm que munti unes imatges amb l'ordinador, I farem unes campanades que flipes. Mai vist a Andorra. Vols dir? Vols dir que ho podràs fer? Confia. Segur? Passem uns instants a publicitat, els últims anuncis del 2012, Donar un atac. i tornem amb les campanades d'aquí, de casa nostra, d'Andorra Televisió. Fins ara. Però què t'he dit? Sisplau! Sisplau! Sisplau, que estic treballant! Home, No! surti del cotxe. Bona nit, Andorra! Ja tornem a ser en directe esperant les 12 de la nit per acomiadar aquest any 2012. Ja tenim campanar, company? Tenim campanar, company. Sí, ja tenim campanar. Increïble, senyores i senyors. Bé, val a dir que no és exactament un campanar, però estic segur que els agradarà. Aquí el tenim. Això és... Això és una autèntica passada! Així és! Aquest any les campanades d'Andorra Televisió amb la torre de Caldea de fons. Què et sembla, company? Esperem que a casa estigueu tots ben preparats com nosaltres, amb el raïm, el cava, sisplau, la padrina aquesta, que no se'ns despisti la padrina, Com ja sabeu, primer venen els quarts 4 quarts i després les campanades. 12 campanades. Així mateix. És increïble, Ivan, Sembla que no, sembla mentida, però aquest any arriba al seu final, l'any de la fi del món, la fi del tabac als locals d'Andorra,
I la fi de les pensions. Ai. Fuig 2012, No et volem pas per res. Pesten. Vés-te'n a prendre per... No. Atenció, que això ja comença. Atenció, d'aquí poc ja venen els quarts. Mira, ja estan arribant quasi els quarts. Aquí els tenim. Ja els tenim, ja. Tic-tac, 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 tic-tac. Aquí els tenim. Ara sí, les campanades. Ara sí, molt bon any a tothom! Molt bon any 2013! Ha sigut un any molt difícil el 2012, però esperem que el 2013 tots siguem molt més feliços, sí senyor. Ah, que sí, company? Quina bestialitat. Molt bon any a casa, molt bon any a casa del veí. De tothom. Feliç any 2013. Sisplau, hem de tallar un moment, anem a publicitat, els primers anuncis del 2013, un tall rapidet, i tornem aquí a Andorra Televisió amb les campanades de Quelcom per despedir el 2013 amb una gran sorpresa, no és així, Ivan? Sí, a l'estudi 92. Ja veureu. Tornem ara mateix, no marxin! Fins ara! Molt bon any! Bé, molt bon any de nou a tothom. 2013, moltes gràcies per haver-nos aguantat aquí aquesta nit. Moltes gràcies a la tele andorrana també per haver-nos cedit aquest espai el primer any. Gràcies per convidar-nos a fer les primeres campanades de Quelcom a Andorra Televisió, cap d'any 2012-2013. Prou, company. Moltes gràcies de veritat a la tele andorrana per haver confiat en nosaltres. Ara connectem amb el nostre company Anselm, que està a l'estudi 92 amb una gran festa, segurament. Anselm, com et trobes? Què ens pots explicar? Anselm, ens sents? Bona nit, companys! Ara sí, hi ha una festa. Estem al 2013! Al 2013! No sé què... Companys, feliç 2013! Tio, jo tinc moltes ganes de festa, eh? Has vist la festa que s'està muntant a l'estudi? Vinga, som-hi cap allà, anem-hi! Vinga, company! Però ja t'has acabat el cap? La nit de cap d'any. Ja han passat les 12 i ja em porta una de bona. Em deixo emportar ballant la música de moda. Aquesta nit serà per oblidar tots els problemes i celebrar un bon any nou. Els 12 raïms deuen estar baixant ara mateix pel melic. 12 són les campanades, les d'aquesta nit. I les copes de xampany que jo ja m'he ingerit, porto més de 5. El 2013 hem de ser tots més positius. Més positius. I ara aquí tots ballem plegats a aquesta cançó. Hem sentit tothom, com si no haguéssiu ballat mai res igual. La nit de cap d'any. Any. La nit de cap d'any. Al 2013, porta't bé. Al 2013, dona'm diners. Ja han passat les 12 i ja em porta una de bona. Em deixo emportar ballant la música de moda. Aquesta nit serà per oblidar tots els problemes i celebrar un bon any nou. I és que els 12 raïms deuen estar baixant ara mateix pel melic. 12 són les campanades, les d'aquesta nit.
I les copes de xampany que jo ja m'he ingerit porto més de 5. El 2013 hem de ser tots més positius, molt més positius. I ara aquí tots ballem plegats a aquesta cançó que hem sentit tothom, com si no haguéssiu ballat mai res igual, La nit de cap d'any. De cap d'any. Any. La nit de cap d'any. De cap d'any. Al 2013 porta't bé. Al 2013 dona'm diners. Per cap d'any la gent vol disfrutar, vol beure birres i cubates fins a rebentar. Per cap d'any t'has de controlar, si no pots acabar amb la corbata al front cantant reggaeton. Al 2013 porta't bé. Al 2013 dona'm diners. La nit de cap d'any.